Ahir va tindre lloc la firma del nou conveni de gestió del Castell i Muralles de Morella amb el Ministeri de Cultura i Esport. Aquest conveni té una vigència de 50 anys i es revisarà periòdicament cada 10 anys amb unes noves condicions que facilitaran la inversió d'altres institucions i les ajudes de diferents administracions. L'acte comptava amb la presència de l'alcalde de Morella, Ramsés Ripollès, el delegat del Govern a la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Fulgencio, i el subdirector general de Gerència d'Infraestructures del Ministeri de Cultura i Esport, Ignacio Castillo. L'Ajuntament de Morella celebrava ahir dijous el ple ordinari corresponent al mes de juliol. Entre els temes que es van tractar en aquesta sessió plenària va estar l'eixida licitació pública dels aprofitaments del Monte Públic de Vallibana. El termini per a presentar les ofertes ja està obert. Les bases es poden consultar al butlletí oficial de la província. L'objectiu d'aquesta subhasta és adjudicar de nou durant el mes d'agost i continuar aprofitant les pastures, les trufes i l'apicultura d'aquest espai públic. Aquest cap de setmana tindrà lloc la 23a edició de la Fira de la Magdalena a Vilafranca, una fira que cada any rep un gran nombre d'expositors i ramaders. Enguany, a més de les exhibicions equestres i de gossos pastors, s'han programat una gran varietat d'actes culturals entre presentacions, conferències i tallers. Com cada any, l'acte que donarà el tret de sortida de la fira serà el concert de la Unió Musical de Vilafranca al frontó municipal avui divendres a la nit. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És divendres, de 9 de juliol. Comencem. L'Ajuntament de Morella firmava ahir el nou conveni de gestió del castell i les muralles del municipi amb el Ministeri de Cultura i Esport. D'aquesta manera, l'acord facilita la inversió d'altres institucions i les ajudes de diferents administracions en la conservació, rehabilitació i restauració del monument. Dijous al matí, al Saló de Plens de l'Ajuntament de Morella es celebrava l'acte de signatura del nou conveni d'entrega del castell i les muralles de Morella, mitjançant el qual es pretén millorar la gestió i difusió del castell i muralles. A l'acte hi han participat l'alcalde de Morella, Ramsés Ripollès, el delegat de govern a la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Fulgencio, i el subdirector general de Gerència d'Infraestructures del Ministeri de Cultura i Esport, Ignacio Castillo, qui ha destacat la importància d'aquest històric conveni que posa fi als problemes que presentava l'anterior per rebre ajudes. Això és un dia important perquè ja hi ha un projecte de recuperació de dos de les torres i, per tant, la intención es, por parte del Instituto del Patrimonio Cultural de España, que es el órgano en este sentido ejecutor del Ministerio, reanudar lo antes posible o iniciar lo antes posible la contratación de ese proyecto. Ese sería el primer gran objetivo, la continuación de las inversiones por parte de la Administración del Estado. El segundo ya lo ha mencionado Ramsés. Nos estamos encontrando frecuentemente que cuando vamos a realizar inversiones en inmuebles que son propiedad del Estado, pero que tienen algún tipo de gestión por parte de entes locales, a veces no podemos tener acceso a cierto tipo de ayudas donde se exige la titularidad del inmueble o unas cesiones a unos años determinados. En ese sentido, en la encomienda lo que hemos incluido es una cláusula que permitiría de alguna manera entender que esa encomienda o ese acuerdo de funciones a realizar a 50 años sería el equivalente a una cesión a 50 años y debería permitir y habilitar el acceso a los ayuntamientos a las ayudas que firmen este tipo de acuerdos. Y habría un tercer y último objetivo que aprovechamos en todo este tipo de acuerdos, sobre todo cuando los renovamos, que es volver a reordenar de alguna manera la distribución de obligaciones por todas las partes. D'altra banda, el delegat del Govern a la Comunitat Valenciana, Juan Carlos Fulgencio, ha assegurat que amb aquesta iniciativa no sols es garanteix la rehabilitació i conservació de les muralles i castell i s'afavoreix a la ciutat, sinó també a tota la comarca. Y yo creo que si vamos en esa línea con las murallas y con las torres, y bueno, el tema de paradores me lo he dejado anotado y tomaremos debida nota, yo creo que podemos mejorar las condiciones de esta comarca, que es una comarca que se sabe reinventar. Habréis observado estos días el comercio que tiene en relación con sus productos artesanos, con sus productos gastronómicos, que son muy apreciados, pero evidentemente el atractivo cultural, turístico, es muy importante, darle valor, algo parecido nos estamos planteando también en el reciente rehabilitado Palacio del Temple, ¿no? Bonito Palacio del Temple,
y lo vivimos los funcionarios que estamos allí, bueno, pues quizá tendremos que empezar a cambiar algunos paradigmas de funcionamiento de para qué invertimos el dinero público y de cómo eso revierte perfectamente a la sociedad. En l'acte, Ramsès Ripollès també va oferir unes paraules d'agraïment a tots aquells que han fet possible que els monuments de Morella seguisquen en peu. Hemos demostrado humildemente desde aquí, desde Morella, que ya no solo el ayuntamiento, sino toda la sociedad de Morella, todos los morellanos y morellanas, somos los que mejor entendemos, nos preocupamos por nuestros monumentos y los que tenemos el mayor interés, ¿no?, de su puesta en valor, de su mejora continua. Y por tanto hoy, como digo, es un día muy importante y positivo para nuestra ciudad, para nuestros monumentos y al final también por la repercusión socioeconómica que esto tiene, ¿no? Morella no sería Morella sin su castillo, sin sus murallas, al igual que los monumentos pues no serían lo que hoy son sin, bueno, toda esa gente de Morella, mucha gente anónima pues que ha colaborado durante siglos, me atrevería a decir, para que pues estén como estan, ¿no? Amb el nou conveni es millora la gestió i es deixa enrere els problemes per rebre ajudes i per accedir a l'1% cultural. La possibilitat de facilitar inversions per part de altres administracions en el propi monument i luego la duració, que hasta ahora pues era un hàndicap, un problema a la hora de pues poder llegar a algunas líneas de ayudas como el 1,5% cultural, ¿no? Y como digo, pues bueno, todo esto ha coincidido en esta celebración que estamos haciendo de esta cifra simbólica redonda, ¿no?, del millón de visitantes, que no tiene otro objetivo sino el de poner en valor, el dar a conocer, el promover diferentes actividades durante estos meses en el castillo y murallas de Morella. Y qué mejor celebración, y os lo tengo que decir sinceramente, que esta, la que estamos haciendo hoy aquí, ¿no? Esta firma que acabamos de hacer creo que es la mejor de las celebraciones y que al final es fruto, y hay que decirlo, pues de la buena cooperación del Gobierno de España y el Ayuntamiento de Morella. La signatura d'entrega del Castell i Muralles de Morella garanteix la gestió d'aquestes des de la proximitat i el servei de tots els morellans i morellanes. Ahir el Saló de Plens de l'Ajuntament de Morella celebrava el ple ordinari corresponent al mes de juliol. Entre els temes que es van tractar va estar la sortida a licitació del Monte Públic de Vallivana per aprofitar els seus recursos. Aquest dijous es va celebrar a Morella el ple ordinari corresponent al mes de juliol, que va comptar amb 17 punts a l'ordre del dia. Un dels temes més importants va ser l'adhesió del Castell de Morella al Club de Producte Turístic Castells, un nou conveni que ajuda a obtindre noves inversions i garantir la gestió en proximitat del monument. Hasta ara ens donàvem moltíssims de problemes a l'hora de poder obtindre inversions per part d'altres administracions. Ens donàvem també problemes per a garantir la gestió des de la proximitat del castell. Que vull agrair la cooperació, la compenetració, el treball conjunt que hem fet en el Ministeri de Cultura durant els últims mesos, que ha donat fruit, doncs, en este nou conveni, que crec que és beneficiós per a l'Ajuntament de Morella, però sobretot per a la posada en valor i la millora del castell i muralles de Morella. També es van anunciar els noms de les dues persones electes per a ser nous membres del Salers de Vallivana. D'un total de 8 sol·licituds, Carlos Felius i Juan Ramon Casteller van ser els elegits pels salers de la Comissió de Treball i l'administrador de Vallivana. La proposta va ser aprovada per unanimitat a l'Ajuntament. A l'Ajuntament de Morella, els salers de la Comissió de Treball i l'administrador de Vallivana es van reunir per cobrir dos vacants que hi havia d'alets i varen procedir a la lectura de 8 sol·licituds que es varen presentar, llegides els continguts d'aquestes sol·licituds. La Comissió de Treball dels Salets i l'administrador de Vallivana varen prendre l'acord de triar a Juan Ramon Casteller Blasco i a Carlos Feliu Albalat. Un dels altres punts importants del dia va ser l'adhesió a la xarxa Salut, de la qual formen part 21 municipis del Maestrat i els Ports, i que suposa aconseguir certes subvencions per a dur a terme seminaris o orientació sanitària per als pacients. A més,
També es van destacar diferents tallers relacionats amb la salut, duts a terme al municipi. L'aplicació que té el Centre de Salut d'Ací de Morella, perquè fan possible de que ens adherim a tot el que ens donen subvenció, formant part de diversos tallers i de diverses coses. Per exemple, ara s'han fet el taller de salut mental, que també ha sigut molt important, també el de cardiovascular, de diabetes, i també se va fer ara fa 15 dies, se va fer un taller de Morella sense fum. Pues bueno, tot això, l'important és pues, que, a part de que és subvencionat, perquè no costaria tampoc gens a l'Ajuntament poder-ho fer, perquè tampoc és un cost elevat, però més que res l'important és estar dins de la xarxa de salut. A més d'aquests temes, també es van tractar altres, com la programació de festes per al mes d'agost, la planificació per al nou curs escolar, la situació de les obres de la Nacional 232 o les obres relacionades amb el Fons Sarro. Els plens ordinaris es celebraran el segon dijous de cada mes, a excepció del mes d'agost. Entre els temes que s'han tractat en el ple de Morella corresponent al mes de juliol, en el punt 10 de l'ordre del dia, el regidor de Desenvolupament Rural, Joel Pascual, ha informat sobre l'estat de l'informe de les licitacions d'aprofitaments forestals com la del Monte Públic de Vallibana. Es tracta de subhastes per aprofitar les pastures, les trufes i l'apicultura en aquest espai públic. El 30 de setembre de 2019 finalitzarà el termini d'aprofitament d'aquest espai i eixirà a subhasta de nou, pel que durant el mes d'agost es realitzaran les respectives subhastes. Les pastures del Monte Vallibana eixen per 21.080 euros a l'alça, una capacitat de 150 UGMs i per 5 anys. En quant a les trufes del Monte Vallibana també, per 4.000 euros a l'alça i una capacitat de 20 quilos i per 5 anys. I l'aprofitament apícola del Monte Vallibana per 600 euros a l'alça, una capacitat de 300 caixes i també per 5 anys. També realitzaran en aquest període la subhasta de l'aprofitament apícola del Monte del Boalà de Hortells per 150 euros a l'alça i una capacitat de 160 caixes i per 5 anys. El termini per presentar les pliques serà de 15 dies hàbils des de la publicació en el butlletí oficial de la província, que precisament ha estat publicat avui i, per tant, a partir d'avui hi ha 15 dies per a presentar les pliques. L'edil ha destacat que també estan a punt de finalitzar en els monts del Bobalà d'Hortells, Carrascals, Pereroles i Herbeset. En quant a la resta d'aprofitaments de montes públics de Morella està de la següent manera. El monte de Carrascals, en quant a l'aprofitament de trufes, actualment està deserta. La de Pastos finalitza el proper 30 de setembre de 2021 i el de Casa és l'abril del 2020. En quant al Monte de Pereroles, les pastures finalitza el 30 de setembre de 2021 i la caça l'abril del 2020. I en quant al Monte d'Herbeset, les pastures finalitzen el 30 de setembre de 2020 i l'aprofitament de caça l'abril del 2020. L'objectiu d'aquestes subhastes és adjudicar de nou durant el mes d'agost i continuar aprofitant els recursos del Monte de Vallibana, com són les pastures, les trufes i l'apicultura, el major temps possible. Vilafranca acull aquest cap de setmana una nova edició de la Fira de la Magdalena. En les darreres setmanes s'han anat muntant les instal·lacions per a poder rebre a un gran nombre d'expositors i ramaders. Com cada any, multitud d'activitats s'han programat per aquest cap de setmana amb especial protagonisme dels cavalls. Vilafranca es prepara per viure un cap de setmana intens amb la 23a edició de la Fira de la Magdalena, que arriba els dies 19, 20 i 21 de juliol. Els darrers dies s'han anat muntant al municipi totes les instal·lacions necessàries, tant a la secció ramadera com a la comercial, per fer realitat aquesta nova edició, en la que els cavalls tornaran a comptar amb un paper protagonista, ja que s'han preparat moltes activitats al seu voltant. I amb el pas de la setmana, tot el recinte està pràcticament muntat a l'espera de que es doni el tret d'eixida a una edició en la que les previsions meteorològiques són caloroses per als propers dies. Bé, doncs com tots els anys, dues setmanes antes de la fira, se munten tot el que són les carpes així en la zona de la plaça de Bous i després dins se munten les gàbies ja del Caprí i del Bacú. A la part de fora se munten també més gavietes per als animals que se quedaran els cavalls en la zona dels arbres en cadenes i pues, deixem ahir també pues, aigua a disponibilitat, es deixa tot preparat pues, per a que el dia de la fira pues, les persones que puguen portar els seus animals pues, que ho tinguin tot en condicions. Durant aquesta setmana acabem de fer, que és la setmana d'abans, acabem de fer ja el muntatge i a final de setmana ens ficarem a muntar ja tot el que és la carretera, la zona de la carretera
darrere de les casetes dels artesans i de les que també se demanden. Per una altra part, també se marquen tots els llocs en la carretera durant aquests dies, encara afinant, perquè la gent sempre som un poc d'última hora i sempre arriben sol·licituds d'última hora, però bueno, estem contents perquè pràcticament és com tots els anys l'acollida d'expositors. Són moltes i molt variades les activitats culturals que enguany s'han preparat al voltant de la Fira de la Magdalena, que comptarà amb concerts, actuacions teatrals, presentacions de llibres o conferències en tot el conjunt del cap de setmana. Tenim moltes activitats culturals també, tenim una presentació d'un llibre, un llibre de Pere Bellés, La maldició del peregrino de Portell, i després també tenim una conferència de Rodrigo Díaz de Vivar, del CID, que també la fan el diumenge. Una cosa és el dissabte és el llibre i el diumenge és la conferència. Després per la nit també el grup local Blue Stars farà pues, una espècie d'estreno així en Vilafranca, actuaran en la Casa de la Cultura, i com a novetat, bueno, tenim lo dels potros que van fer, seran bé o potros o cavalls, que vindran també des de la Deesa fins a la plaça de Bous. Això ho van fer ja l'any passat i va tindre gran acollida, i aquest any pues, per donar-li també una miqueta de ritme a lo dels cavalls i que torni a funcionar lo dels cavalls, anem a fer una ruta nocturna que serà una eixida des de la plaça de Bous sobre les 8 i mitja fins al Picallo. També tenim pues, el cross de la Madale, el cross que es fa també típic de l'escola esportiva, que ens organitza l'escola esportiva, i pues, el concert tant que sempre estem esperant el primer concert de la banda pues, en el frontó com tots els anys. També es compta amb actuacions de teatre de carrer, com la del Dolçainer de Tales dissabte i a càrrec de Xarxa Teatre, o de visites a la Ruta de la Pedra en Sec, en aquest cas teatralitzades i a càrrec de Nandet. Un any més, la zona comercial de la Fira de la Magdalena estarà plena de parades i estands, i es tracta d'un espai sempre molt cotitzat i amb gran demanda. A més, diferents associacions i entitats del municipi col·laboraran de manera activa a la fira d'aquest any 2019 a Vilafranca. Nosaltres, el nostre compte és, bueno, i en totes les sol·licituds que ens han arribat d'expositors, és que pues, l'avinguda pues, pràcticament estigui tota plena. Deixem també sempre pues, per a la gent del poble que tinga el seu espai, i després a partir d'ahí pues, ja se marquen totes les zones per a poder donar els metres corresponents que demanda cada expositor. Tindrem també pues, un sorteig d'un potro, també els de Sant Antoni tindran també en exposició el seu bou. Aquest any també col·laboraran tenint la caseta així en lo dels animals. També el club de futbol ha volgut també, pues, com no hi ha comissió de festes, ajudar-nos i tindre també pues, com un baret per a poder col·laborar i després pues, traure diners per a durant l'any. I pues, molt contents i també, pues, com tots els anys, agrair el gran esforç que fan els treballadors en 2 setmanes per a muntar pues, tota la infraestructura que té la Fira de la Magdalena. Cap de setmana sempre molt important a Vilafranca, amb la 23a Fira de la Magdalena, un certamen perdut al llarg de la història del segle XX vilafranquí i que recuperava l'any 1996. Després de comptar-se amb una comissió específica en els seus inicis, ara i des de ja fa molts anys, és l'Ajuntament el que s'encarrega de tota la seva organització. Aquest dilluns han començat els assajos de la dansa dels pelegrins de Morella per a les festes de Sant Roc. Com cada any, els quintos i quintes són els encarregats d'ensenyar als xiquets i xiquetes els passos d'aquesta dansa, que tindrà la seva primera sortida el 17 d'agost. Les festes de Sant Roc, com cada any, es celebren al mes d'agost, i la dansa dels pelegrins és un tret característic d'aquesta. Com és tradició, els quintos i quintes d'enguany són qui s'encarreguen d'ensenyar els passos als xiquets i xiquetes. A banda de la dansa, els peregrins també es caracteritzen per recitar poesies sobre els elements de la festa o bé de crítica social, però amb un to irònic. Aquest dilluns, els quintos de Morella han iniciat els assajos de la dansa dels peregrins, que donarà inici, amb el seu to irònic i divertit, com és habitual, a les festes en honor a Sant Roc. Portem molt pocs assajos encara, han començat el dilluns d'esta setmana, entonces
De moment encanya alguno que, bueno, hi ha que millorar la tècnica i el pas i tot, però de moment van bastant bé pels pocs dies que portem. Aquesta primera setmana els assajos han estat centrats, sobretot, en aprendre quins són i com es fan els diferents passos. Només peguem voltes ací dalt perquè primer tenim que aprendre a fer el pas, si no, no podem començar fent més cosa. A poc, amb els passos depresos, començaran les voltes per l'Alameda, que a la vegada servirà perquè els xiquets i xiquetes estiguen en forma per al gran dia. Anar pegant voltes per l'Alameda i a poc anant aprenent els caragols i tot, però encara mos queda. I ja no es perdre la vergonya, sinó aprendre i com anar preparant-los pel lo cansat que serà aquest dia, perquè n'hi haurà que aguantar, sobretot la volta llarga, n'hi haurà que aguantar un bon rato. Tot i que no han pogut realitzar molts assajos, els quintos asseguren que de segur sortirà tot a la perfecció. Cada que de un meset jo crec que ho podem fer prou bé. A falta d'un mes per a les festes, en honor a Sant Roc, els quintos i quintes segueixen amb els assajos dels peregrins per a fer la seva primera entrada el dia de 7 d'agost. Aquest cap de setmana està marcat pel començament del Festival Medieval i Renaixentista l'Early Music Morella, la celebració de la Fira de la Magdalena a Vilafranca i d'altres actes als pobles de la nostra comarca. Tots els detalls amb Àngela Beltrán. Bon dia, Àngela. Hola, Alba. Com tu dius, l'agenda d'aquest cap de setmana va ben carregada d'activitats i per a tots els gustos, perquè ningú es quede sense fer res aquests dies. Pel que fa a Morella, la ciutat es transporta a l'època medieval per rebre la 8a edició del Festival Internacional de Música Medieval i Renaixentista, el Early Music Morella. Les activitats entorn aquest festival inicien aquest divendres a les 7:30 al Convent de Sant Francesc amb Lucrecia Borgia, dissabte a les 8 de la vesprada a l'Església de Sant Joan, Tirano Amor, i a les 10:30 a les sales gòtiques de l'Ajuntament, Glossado de Atsuko Takano. Al llarg del cap de setmana també tindrà lloc a Morella el Swim Weekend amb música en directe, tasters, piscina i natura, que acollirà dissabte a la 1:00 PM clandestí concert amb el grup Cor de Fusta. A més, a Morella les activitats taurines també destacaran dissabte a les 6 concurs de retalladors amb bous de Sergio Centelles d'Ares del Maestrat a la plaça de Bous i a les 11:30 de la nit concurs d'emboladors, discomòbil i soltar de baquetes. Diumenge a les 8 de la vesprada continuaran les activitats de l'Early Music Morella, amb Ricercare d'Eduardo Egüed a les sales gòtiques de l'Ajuntament i a les 10:30 a l'Església de Sant Joan a Circle in the Water. A Vilafranca, per la seva part, celebra la 23a edició de la Fira de la Magdalena. Divendres a les 10:30, concert de la Fira de la Magdalena de la Unió Musical de Vilafranca al Frontó. Dissabte a les 10, cross popular a la plaça del Peiró Escala. A les 11:30, trasllat dels poltres amb cavalls des de la partida d'Esa fins a la plaça de Bous. A les 12, inauguració de la Fira a l'Avinguda de Castelló. A la 1, arribada dels poltres a la plaça de Bous. A les 6 de la vesprada, exhibició de doma equestre a càrrec del Centre Equestre Jesús Verdia d'Onda a la plaça de Bous. A les 7, presentació del llibre La maldición del peregrino de Portell, de Pere Lluís Bellés, a la Casa Social. A les 8:30, eixida nocturna equestre i a les 10:30, presentació del grup musical vilafranquí Blue Star a la Casa de Cultura. Diumenge a les 10 del matí, obertura del recinte firal. A les 11, exhibició de gossos pastors a càrrec de Julio Bayot amb Xispa i Gandalf a la plaça de Bous. A les 12, tallers demostratius d'artesania a la secció comercial del recinte firal. A les 12:30, trasllat dels poltres amb cavalls des de la plaça de Bous fins a la partida d'Esa. A les 5 de la vesprada, visita teatralitzada a les rutes de la Pedra en Sec, eixida des del punt. A les 6, conferència don Rodrigo Díaz de Vivar, el Cid Campeador, Semblança, amb José Tobar i Joaquim Borràs a la Casa Social. I a les 9 de la nit, clausura de la 23a edició de la Fira de la Magdalena de Vilafranca. D'altra banda, a Cintorres, aquest dissabte a les 7 de la vesprada tindrà lloc el concert Epifonus Duo d'Eduard Pascual i Carlos Miguel Áñez a l'oficina de turisme en el marc de la 6a edició de Sons de l'Interior. Aquest mateix concert es repetirà a Portell divendres a les 7:30 a la plaça
I continuem amb Portell perquè, a més, aquest cap de setmana acull el tèsting Biodiversitat. A les 9, concentració dels participants i inici del tèsting amb la primera eixida de camp. A les 12, visita pel poble i el Museu Textil. A les 4 i mitja, xerrades i conferències. A les 6 de la vesprada, eixida fotogràfica a un enclau natural. I diumenge, a les 10, eixida fotogràfica des de l'hostal de Portell i a les 2, dinar i finalització del tèsting. Per últim, acabem a Vallibona, que durant els dies 19, 20 i 21 de juliol, a l'Alberg de la Pastora acull les jornades de fotografia amb 7 mòduls diferents a càrrec d'Anna Soler. I amb aquestes activitats tanquem l'agenda, que passen un bon cap de setmana. Gràcies, Àngela. Com cada divendres, un nou número del setmanari Comarcal Notícies ix al carrer destacant en portada de les jornades sobre el despoblament celebrades a Montanejos. A més del recull d'informació de tota la setmana, com el començament de l'Early Music Morella aquest cap de setmana, la cinquena festa de la Pastora a Vallibona o la cinquena campanya d'excavacions a la Coveta de la Folla a Vilafranca. El número d'aquesta setmana ens porta un reportatge sobre el convent de Sant Francesc que continua esperant unes actuacions que comporten la seva restauració. L'apartat d'esports repassa tots els resultats dels partits del campionat de futbol sala d'aquesta setmana. La fulla del camp i la meteorologia completen la informació. I per últim, el setmanari ens ofereix la programació completa de la 41a edició de l'Aplec Esports, que ja es troba en la recta final per a la seva celebració. I fins ací apleguem avui, però ja saben, a Nord la informació no descansa. Tornem en uns minuts a tota l'actualitat de la comarca, del que passa al costat de casa. Si volen continuar pendents del que és notícia als ports, tenen a la seva disposició la ràdio comarcal, Esport Ràdio Cadena Ser, al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut, sort i que tinguin un bon cap de setmana. Este dijous, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 28 graus i mínima de 17 graus a passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 24,1 graus i una mínima, la matinada, de dijous a divendres, de 14,5 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 27,3 graus i mínima aquesta matinada de 15,9. A Portell, la temperatura màxima marcava 26,8 graus i la mínima 15 graus. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 30,8 graus i mínima de 14,5. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 23,3 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 17,4. Per dissabte s'espera un dia assolellat i amb pujada de les temperatures amb vents fluixos o moderats de component sud. Temperatures en línia ascendent que continuaran pujant els propers dies. S'esperen jornades estables i caloroses a partir de dissabte.